Hola, soc Joan Ribó. Em presente com a candidat a l'alcaldia de València per la coalició Compromís. Vull convidar-te a conèixer el nostre equip i les propostes de programa que anem fent per a millorar la ciutat. I ens interessa conèixer la teua opinió, perquè sabem que la ciutadania és la que millor coneix els problemes del seu barri, del seu carrer, així com les solucions per a afrontar-los i resoldre'ls. Si estàs d'acord en les nostres propostes, volem demanar-te que participes en la campanya i que et mobilitzes juntament amb nosaltres, però també volem escoltar la teua opinió si no hi estàs d'acord. En Compromís pensem que el debat obert i constructiu és el millor camí per a fer de València una ciutat de totes i per a totes les persones.